Estem contents d'haver recuperat els domassos pel Saló de Cent, perquè el Saló de Cent és probablement el saló més important que tenim a Catalunya. No només perquè era una reunió al Consell de Cent, aquesta idea que es va començar a desenvolupar a partir de Jaume I, sinó que és del lloc també, per exemple, del que va sortir el Rafael de Casanovas com a coronel de la Coronela el 1714, i perquè hi ha uns domassos que li donen capitalitat a la ciutat de Barcelona. Jo crec que la manera més fàcil de definir provincianisme és la de definir aquelles persones que no confien en les seves pròpies forces, que no confien en el seu propi país, que sempre busquen un referent extern per dir allò sí que és important, allò sí que és una capital. Doncs no, això és provincianisme en estat pur, i nosaltres no ho som de província, nosaltres som tot el contrari. Nosaltres creiem en les nostres pròpies forces, creiem en la nostra pròpia gent, creiem en la nostra capitalitat i creiem que la capitalitat de Barcelona és el que ha de fer que Catalunya assoleixi el seu estat.